Aquests documents daten de principis del segle XIX i detallen el contracte que establiments de la Roca del Vallès mantenien aquella època amb l'Ajuntament. És un dels documents que aquest dimecres han pogut veure les persones que s'han apropat a l'arxiu municipal. L'equipament ha obert les seves portes en motiu del Dia Internacional dels Arxius. Aquesta col·lecció de documents que tenim és dels diferents nuclis del terme municipal, com es anava fent, com es feia aquesta subhasta d'aquests establiments. Llavors es feien amb un particular i aquest particular s'encarregava de la gestió. Però sempre al darrere qui hi havia era l'Ajuntament, la figura de l'Ajuntament com a proveïdor d'aquests serveis. La gran majoria d'arxius que es troben aquí són documents municipals. A banda, també hi ha una vintena de col·leccions que provenen de fons privats. Entre elles, aquest document de 1589, un contracte firmat pel senyor de la Roca de l'època, cedit per una veïna a l'arxiu. Moltes vegades els particulars tenen a casa aquest tipus de documents que tenen gran valor històric, i no poden ser, els responsables no poden fer-se càrrec de la conservació d'aquest tipus de document. Llavors, des de l'arxiu sempre fa molts anys que el que fem és una política d'informació i de difusió perquè la gent sàpiga que poden portar aquesta documentació aquí. A banda de l'arxiu municipal, la Roca també compta amb l'arxiu de la memòria popular.